Què? Obrir el maletí i descobrir d'una vegada que són aquests papers? Però tu no tens res al cap o què? Qui més dona? Ningú ho ha de saber. Au, arrenca el cotxe i calla. S'ha acabat la tonteria, estic fart. Deu veure què collons són aquests papers. Però tu ets normal o què? Les ordres són les ordres. Ja, és igual, vull saber què collons són aquests papers d'aquí dintre. Això ho has vist? Què? Vas a pegar? Deixi! Oh. Com resulta que ets un puto traficant de merda, eh? Ara mateix vaig a veure què collons són aquests papers. Carrer Pont, número 40, a les 17:30. Espera't aquí. El comandante vol parlar amb nosaltres. Hasta que l'Ebre, la seva mà dreta. El comandante? El famós traficant retirat amb accent d'Europa de l'Est? Ell mateix. Haureu d'anar al polígon industrial de Mataró. El senyor Lobo estarà esperant allí per fer l'intercanvi. I aquí és on interveniu vosaltres. Us fareu passar per l'intermediari i agafareu el paquet. Està entès? No cal dir que no us agradaria que... què passaria si obríssiu el sobre. I tota la coca per nosaltres? Ho has sentit bé. Això es posa interessant. Calla, hòstia, que el comandante ens ha dit que l'intermediari no arribarà mai. I si ha sigut un pla per capturar-nos? Ens hem de fiar al comandante. I a tu com t'han avisat per aquesta missió? Igual que tu. El comandante sempre avisa els intermediaris de la mateixa manera. Estic farta d'esperar. Mira, allà al fons. Baixem. Allí veurem la cara del senyor Lobo. Bon dia, camarades. Encantat de conèixer-te. Avui és un gran dia per tots els cantons. Aquí el teniu, i ja tot el pactat. Els papers i els quilos de perico. Qui és el conductor? Aviam què tal. Realment bona, tal com m'esperava. Farlopa pura i dura. Els pactes estan per complir-los, i jo sóc complidor. Donem el pacte per tancat. Què? Obrir el maletí i descobrir una vegada que són aquests papers. Però tu no tens res al cap o què? Què més dona? Ningú ho ha de saber. Au, arrenca el cotxe i calla. S'ha acabat la tonteria, estic fart. Deu veure què collons són aquests papers. Però tu ets normal o què? Les ordres són les ordres. Ja, és igual, vull saber què collons són aquests papers d'aquí dintre. Això ho has vist? Què? Vas a pegar? Deixi! Oh. Mira, mira, mira. Què? Com es nota que no has ningú sigut mai del barri. Vull mirar què són aquests papers d'aquí dintre, vale? Estic un traficant de merda. Què? Què? Tranquil·la, era broma. Cor. Les ordres són les ordres.
Iván Diego. El Greco. Tens tot, ja? Com vas ordenar? Maleïda filla de puta. Els 2 quilos de coca no els veuràs mai més. És més, val més que corris, que t'amaguis, que canvis d'identitat, escolta. Si te s'ocorreix de delatar-me, de dir qui sóc, t'arrencaré el cap i et fotré a l'infern. M'has entès? On és el Romo? El vaig matar. No va voler col·laborar i a mi no m'amenaça ni mon pare. Què ha sigut això? Què collons està passant aquí? Les coses estan posant interessants, eh? Sou una colla de traïdors. M'heu traït. Que l'Ebre tu abans sense mi no era res. Jo t'ho he donat tot. Limita't a escoltar. Ara, mano jo. Ho sé tot, comandant. Sé que abans d'arribar a Barcelona vas passar per Madrid. I sí, d'allà també vinc jo. Tot es remunta a la tardor del 2005. Quan em van encarregar anar a buscar un paquet d'un càrter de Madrid. El maletí era ple de perico. El tenia que recollir i portar-lo fins a Alcalá de Henares. Un treball fàcil. Però resulta que a mi més vaig tornar a veure el meu cap, el que m'havia encarregat la feina i a qui li havia de donar el maletí. Però què collons m'estàs dient? Què m'intentes dir amb tot això? Roba, m'agafa el que vulguis, però fot el cap! Calla! Quan vaig anar a buscar el maletí de Madrid, em vas trobar un intermediari del càrter. I ens van trair. Els molt mamonazos de Madrid ens van trair! El maletí portava un busca. I ens van localitzar en qüestió de minuts. Càrter de Madrid. Va pactar amb la policia per agafar el meu cap. Però no l'han agafat ell. L'han agafat amb mi. Vaig passar-me 4 anys a la prisió de Carabanchel! És com el puto Guantánamo! Ja sé per on vas, maleït cabró, però m'estàs avorrint! Sempre vaig voler saber el nom del fill de puta de Madrid. Per la seva culpa em vaig tirar 4 anys a la puta presó! Quan vaig sortir, vaig anar a buscar l'intermediari que m'havia donat el paquet, però també l'havien trincat. I quan el vaig trobar, només se va donar un nom, un miserable nom. Greco. Mereixes que t'haguessin torturat fins la mort. Mai vaig saber del tot si el comandant era Iván Diego. Fins que vaig sentir que el senyor Lobo tenia que portar un paquet al càrter de Barcelona. Tot orquestat per una persona anomenada Iván Diego, alias el Greco. Tu, fill de puta, havies d'haver netejat el teu nom amb un assassinat a una gilipollada de les teves. Sempre he pensat que ets més intel·ligent del que sembles. Tu ets Iván Diego! Perquè em vaig tirar 4 anys a la presó de Carabanchel. T'interessava que els papers de senyor Lobo arribessin al càrter de Barcelona. Per mantenir el teu anonimat. Et coneixia massa. Fill de puta. Mereixes que et torturin de la pitjor manera, fill de la gran puta. Però no. Ara tinc davant i prefereixo matar-te jo mateix. Porca avariciós. Al terra! Vaig passar els pitjors anys de la meva vida. Per la teva culpa. Podresta!